Són imatges que gravàvem a primera hora del matí quan just es tancaven els llums a Cabdella, a la Vall Fosca, 1.400 metres d'alçada. La neu continua molt abundant, en queia una miqueta també a primera hora del matí. Es pot esquí amb aquest gruix realment espectacular. I des de Barcelona, Collserola, els ruixats de neu que queien dins del mar i que aquest matí afectaven. De fet, han caigut alguns flocs de neu cap a la part alta de la ciutat. Ben fort, en posta. Observin el riu Ebre amb aquest onatge i el sol que despuntava a l'horitzó amb cel ras. A Tarragona, a l'horitzó, alguns núvols i a la capital tarragonina, doncs així es llevava el dia, aquesta grua i el conjunt d'edificis que es començava a il·luminar i els núvols baixos que no tocaven les crestes, els cims de Montserrat, però s'hi acostaven. Bona tarda, i és notícia la neu. Aquesta imatge de primera hora des del Matagalls, preciosa, d'una neu que fa dies que està acumulada a cavall de diumenge a la tarda i dimarts, per tant ja fa alguns dies. És d'ahir aquesta fotografia, però, i observin un vol d'ultralleuger des del Matagalls i avui ens arribava la imatge d'aquest vol, precisament preciós, tot el massís del Montseny, amb visitants, excursionistes, amb aquestes imatges del Jordi Gascon, alguns núvols baixos i aquest paquet de neu que en alguns punts de la part més elevada, de la banda més elevada del Montseny, arriba a 1 metre de gruix, però sobretot als cims més elevats. I aquí tenim el pronòstic per les pròximes hores. Per cert, tot això després d'una nit especialment freda. Recordem que en el cas de l'aeròdrom de la Cerdanya s'ha arribat a 22 sota zero, 21,5, i és la segona temperatura més baixa dels últims 10 anys. Tan sols superada per una dècima, 21,6, perquè els d'avui són exactament 21,5, l'any passat, al gener, hi va haver una punta freda una mica més intensa. Doncs bé, aquesta pròxima nit, al Pirineu, es pot arribar, en el cas d'aquest observatori peculiar, a l'aeròdrom de la Cerdanya o cap a Isòvol, a fregar els 25 sota zero. Atenció, tot aquest sector, al voltant del Gironès, la Selva, Vallès Oriental, Maresme, est d'Osona, potser Moianès, Vallès Occidental, la banda, com dèiem, de l'Oriental, Barcelonès, Baix Llobregat. Hi ha nevat una miqueta en les últimes hores a la platja barcelonina i alguns punts de la ciutat, amb neu rodona, neu granulada. I durant aquesta tarda també Baix Llobregat, potser al Penedès, Garraf. I de cara a la nit potser arribi al nord de les comarques tarragonines més desgastat. Independentment, pot nevar cap a l'Aran, Vall Fosca, Alta Ribagorça i nord del Pallars Sobirà d'una forma ben dèbil. I a ressaltar que aquesta neu pot arribar a nivell de mar, però seria per sobre dels 200-300 metres, que podria fer un gruix superior als 3 centímetres. Ben als dos extrems del país, però també, a diferència d'altres dies, a gran part de la costa catalana. Demà canvien les coses, però observin aquesta previsió gèlida. Els hi prometíem al començar el febrer que venien 15 dies de fred. Doncs bé, hi ha un avís de fred del Servei Meteorològic de Catalunya. Demà a la tarda augmentaran més els núvols a última hora amb algun ruixat nou de neu en aquest sector i observin també les màximes sota zero, les màximes en alguns punts del Pirineu. I anem acabant. Ho fem amb aquestes fotografies. A primera hora del matí, des de Llagostera, la neu feia acte de presència. Des de Massanet de la Selva, anem a una altra fotografia. Tercera fotografia que ens transporta